Bueno, jo crec que aquí seria important que els socis de govern, i no només els socis de govern, sinó aquells que van fer possible que la presidenta del Parlament, que la senyora Borràs siga presidenta del Parlament, el que haurien de ser és transparents i dir quin és l'article que s'hauria d'aplicar. D'alguna manera ho estan dient, ho estan dient en la boca petita, i jo crec que és important, doncs, valentia per eh, resoldre aquesta situació. Per què? Perquè no estem parlant de Laura Borràs. En realitat, el que estem parlant és de la dignitat de les institucions, de tots els catalans i de totes les catalanes. I aquí, eh, òbviament, el president de la Generalitat, que és d'Esquerra eh, Republicana, doncs, ha de ser el primer interessat doncs en que aquest cas es resolgui amb la màxima transparència, amb la màxima celeritat i, i protegint a les institucions de tots els catalans i de totes les catalanes. Hem vist com fins ara Esquerra sí que ha dit que Laura Borràs hauria de fer un pas al costat, el més important és què passa si Laura Borràs no fa aquest pas al costat. I jo crec que en aquest cas doncs, ha de ser Esquerra Republicana, que a més forma part de la Mesa, doncs, que acabe eh, d'empenyer eh, en aquesta situació. Jo crec que el president aragonès ja ha dit que ell pensa que la presidenta hauria de fer el pas. Eh, arribat el moment, si aquesta votació arriba al ple, doncs el president aragonès haurà de votar cap a un costat o cap a un altre com qualsevol altre diputat més.